Mones de Pasqua per triar i remenar. En plena crisi pel coronavirus, algunes pastisseries continuen treballant perquè cap infant es quedi sense mona. La situació actual ha fet abaixar la persiana en alguns establiments pastissers i aquells que continuen oberts estan patint pèrdues de més del 50%. Malgrat tot, pastisseries com el Racó de Granollers no han perdut la il·lusió i s'han unit a la campanya Més mones que mai, una iniciativa engegada a les xarxes socials per servir mones de Pasqua a domicili. Aquesta iniciativa ha sigut promoguda per els germans Odella i amb aquesta hi ha unes 50 pastisseries. Totes aquestes 50 pastisseries sí que fem servei a domicili. Nosaltres particularment fem servei a domicili, Granollers i Rodalies. A les xarxes socials de la campanya Més mones que mai s'hi poden veure imatges de les diverses mones que han preparat els pastissers. També els perfils d'Instagram de les pròpies pastisseries, com la Puigdomènec de Granollers, que també s'ha unit a la iniciativa. El client pot triar la que més li agradi i encarregar-la per telèfon. L'objectiu, mantenir la festivitat del dia de la Pasqua i pal·liar l'impacte de la crisi del coronavirus. I serà una manera de poder vendre el producte que ja tenim fet i també facilitar a la gent que vulgui, encara que estiguin com estem, que vulgui pues encara fer el regal de la mona i fer feliç el seu fill o fillola, pues que ho pugui fer. Per la pastisseria La Vienesa de la Garriga, l'entrega a domicili no és cap novetat. Aquesta pastisseria ja fa anys que realitza aquest servei i la situació actual els ha empès a seguir repartint mones a domicili. Que si algú té qualsevol problema per venir a buscar la mona, nosaltres li portarem a casa. Ja ho hem estat fent durant tots els anys que portem obert, sempre hem fet servei a domicili, però aquest any volem fer una incidència especial i remarcar-ho una mica. Però el sector fa dies que viu moments complicats. Per això, des del Gremi de Pastissers proposen aprofitar la segona Pasqua per tornar a celebrar la festa. De moment, els pastissers hauran de superar la primera prova el dia de la Pasqua, el proper 12 d'abril.